patrimoni de les Terres de l'Ebre al teu abast. La cultura de més a prop, més teva, gràcies a les possibilitats que ens ofereix l'entorn digital. Les Terres de l'Ebre compten amb un ric patrimoni cultural, natural, material i immaterial. Aquí us deixem alguns exemples. El Centre Picasso d'Horta de Sant Joan, la Catedral de Tortosa, el Parc Natural dels Ports i els Ports d'Oli de Ginebra. Es tracta de tipologies de patrimoni diferents. Patrimoni arquitectònic, patrimoni artístic, patrimoni natural i patrimoni etnològic. Sabíeu que Picasso va estar a Horta de Sant Joan? Coneixeu? Heu visitat el Centre Picasso d'Horta? Sabíeu que algunes de les seves obres estan inspirades en Horta de Sant Joan i que hi va fer diverses estades? Sabíeu que es poden visitar alguns dels indrets on hi va habitar Picasso? El gaudim aquest patrimoni, però el coneixem prou? Les fitxes que us proposem tenen com a objectiu obrir finestres. En el cas concret d'aquesta fitxa, estem parlant del conreu de la vinya, concretament a la Terra Alta. La informació s'ha extret principalment de l'Inventari de Patrimoni Cultural i Material de les Terres de l'Ebre. Aquesta informació ens serveix de base per fer la petita descripció que va incorporada a la fitxa. Sempre hem intentat partir de la informació generada per especialistes per a fer aquestes petites descripcions. A posteriori, us proposem tota una sèrie de recomanacions i també un apartat que hem denominat Vol saber més. A les recomanacions us assenyalem aquelles pàgines web que us poden ajudar a incrementar el coneixement sobre aquell element concret. I a Vol saber més, us donem també la possibilitat d'aprofundir una miqueta més i anar també a lectures sobre la temàtica. Els recursos digitals ens permetran seleccionar el nivell d'aprofundiment i els àmbits cap als quals interessa orientar la cerca. Podem començar per la part més general. Us donem algunes orientacions d'algunes pàgines web que us poden ajudar a anar en aquest àmbit més general, com per exemple l'Inventari del Patrimoni Arquitectònic de Catalunya, on es recullen molts elements de patrimoni arquitectònic de les Terres de l'Ebre, o el mapa de recursos culturals de la Diputació de Tarragona. També l'Inventari de Patrimoni Cultural i Material de les Terres de l'Ebre, que abans comentàvem. Tenim la sort que aquest inventari fet a Terres de l'Ebre compta amb 100 elements documentats i documentats àmpliament. Després tenim informació específica dels parcs naturals i també una eina molt important és la reserva de la biosfera de les Terres de l'Ebre. Però també podem anar al més concret. Si volem anar a una informació més concreta o més especialitzada, tenim, per exemple, la pàgina web de l'Institut Ramon Muntaner, que us ajudarà a conèixer què han escrit els centres i instituts d'estudis de recerca local i comarcal sobre aquells elements de patrimoni que esteu estudiant o que voldríeu conèixer. RACO, que és un repositori de revistes obertes en català, també us permetrà consultar articles que parlin sobre aquests elements patrimonials. Memòria Digital de Catalunya us oferirà la possibilitat de conèixer col·leccions fotogràfiques on també hi pot haver fotografies vinculades a aquest patrimoni. I en aquesta línia també tenim Calaix, tenim Europeana i altres recursos molt interessants són les biblioteques de la Generalitat de Catalunya, la Biblioteca de la Universitat Rovira i Virgili o la xarxa d'arxius comarcals. Com veieu, l'entorn digital ens ofereix tot un munt d'oportunitats d'aproximar-nos al patrimoni. Atreveix-te! Un clic et portarà a un altre. Només has d'iniciar la cerca i nosaltres t'orientem sobre de quina manera fer-ho. El que pretenem amb aquests recursos, amb aquestes fitxes, és que comencis a explorar el patrimoni de les quatre comarques de l'Ebre a partir d'una informació bàsica que et proporcionem i de tota una sèrie d'enllaços que et permetran ampliar el teu coneixement.
De ben segur que t'animaràs a visitar tots aquests elements patrimonials si encara no els coneixes.